Som els primers a desitjar-te un bon dia. Els primers a tranquil·litzar-te. No pateixis. Estàs en bones mans. Som els que no ens aturem mai. Perquè la vida no s'atura. Perquè ens importa la teva història. Perquè ens importes tu. Hospital Quirón Salut Barcelona. La salut de persona a persona.